última hora. Entra a les cases i viu allà mentre els propietaris no hi són. Aquí celebrarem Nadal. Dóna'm una bona raó per no trucar a la policia. No, espera't! Et diré un secret, però no truquis a la poli. Una cria de drac? Em faran tants m'agrada. No, estàs sonat? No deixaré que et trobin, drac. Papa, què en saps dels dracs? Els dracs són unes criatures molt incompreses i els busquen per tot arreu. Estic buscant una noia de la vostra edat. A l'interior de les muntanyes hi ha portals secrets que duen al món dels dracs. Ei, ja ho tinc! Les mines de Shetley eren gegantines. Ho sabies? Que no et vegin. Que no t'enxampin. Ni que mai sàpiguen de tu.